Oliva és la nostra gent, les nostres platges, també el nostre barri antic. Oliva és Raval i Vila, la mar i muntanya, però també marjal. Oliva és la seua gastronomia, les seues festes, la seua història i les seues tradicions. Oliva sempre lligada als seus comerciants, al comerç de proximitat. El nostre comerç crea ocupació, riquesa i, sobretot, ciutat. L'Ajuntament d'Oliva ha sigut beneficiari del projecte Mercat d'Oliva digital i sostenible que, baix la marca Jo Compre Oliva, suposarà una inversió de 2 milions d'euros finançat pel Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència Next Generation de la Unió Europea. Gràcies a aquest projecte, durem a terme millores en el mercat municipal, instal·lació de sistemes de millora d'eficiència energètica, accessos i zona aparcament i accessibilitat, instal·lació de contenidors intel·ligents per a la millor gestió de residus, campanyes de sensibilització i foment d'economia circular i residu zero entre els comerços, sistema de senyalització comercial intel·ligent, potents campanyes de comunicació digital per a donar a conèixer Oliva i el seu comerç entre veïns i turistes, esdeveniments promocionals i accions amb influencers, plataforma col·laborativa per a la venda en línia dels comerços d'Oliva amb targeta de fidelització per a incentivar el comerç físic i facilitar la implantació de la factura digital, jornades de formació i assessoraments personalitzats als comerços en aspectes de tecnologia i sostenibilitat. Un projecte molt ambiciós que farà d'Oliva un destí comercial de referència atractiu tot l'any i molt més digital i sostenible. Tot això ho farem al teu costat, perquè aquest és el nostre model de desenvolupament, amb els nostres veïns, comerciants i associacions. Perquè ajudar al comerç és ajudar-nos a tots. Oliva, el nostre municipi. Jo compre Oliva.